creiem que és molt important que tant les famílies com la comunitat educativa entengui per què fem l'adaptació d'I3 d'aquesta manera. No és fruit de l'atzar o de les modes, del que ara, per exemple, tota aquesta informació que tenim a través de xarxes socials, sinó de que aquest projecte neix una reflexió profunda que s'ha fet des del col·le, que s'ha fet des dels equips pedagògics de l'escola i tenint en compte també totes les novetats que van sortint de neuroeducació i del funcionament del cervell de l'infant i que, per tant, està vist que amb aquests adults de referència, amb aquests familiars que puguin entrar a l'aula durant el temps que l'infant necessiti, es millora molt bé la vinculació a l'espai, a les persones de referència, als educadors i, per tant, obtenim l'objectiu final i és el benestar de l'alumnat, de que els nens i nenes puguin estar bé aquí a l'escola, que puguin estar tranquils i que, per tant, a partir d'aquí, doncs, passi el que estem buscant, i és que hi hagi aprenentatge. Per aconseguir aquest vincle amb la mestra, els pares el que fan no és estar constantment amb els nens, sinó estar en presència. Ells estaran assentats i el nen, només veient la presència del pare, ja li dona una seguretat, li dona un benestar i d'aquesta manera va veient la relació que té amb la mestra i cada vegada aquest vincle es va fent més gran. Així evitem els plors, les enrabiades, els disgustos i, mica en mica, el nen ja va fent-se el seu grup, es va fent la seva classe, es va fent amb els amics, perquè no deixa de ser que l'adaptació als nens, quan venen aquí, tot és desconegut per ells. El que volem és fer un vincle amb la mestra. La mestra, la tutora, estarà amb l'infant, estarà jugant, presentant les propostes, començant a establir petits vincles. Ens venen a parlar, ja ens venen a buscar, ens venen a demanar, no? I això és a poc el que consisteix l'adaptació, no? Que sàpiguen quin és el referent a l'aula. A poc es tractarà d'anar treballant aquest sentiment de quan marxo, no? Quan marxa el pare, quan marxa la mare, no? Aquest sentiment tan potent, no? Que senten de que ens abandonen. Fins que arribi un moment que el nen ja no necessitarà, ja entendrà que el deixen aquí a l'escola però que després el vindran a recollir. Després ja d'un temps d'haver passat, no? Els primers dies d'adaptació, veure aquests infants, no? Que els hi ha costat, que els hi costa la separació, els hi costa entendre que després vindran a buscar-lo, doncs de cop i volta un dia obres la porta de l'escola per donar el bon dia i el veus amb una rialla, no? I ja entra a la classe, es treu la jaqueta i ja comença a participar de les propostes. Veure que es troba a gust, que està content, està feliç i ha superat aquest moment, no? tan important per ells, doncs és preciós.